Després de la bona acollida, aquest any Deltebre torna a rebre una desena de food trucks en el marc de la ruta gastronòmica Happy Food Trucks Tour 2018. Des de divendres tarda fins el diumenge a la nit, els diferents food trucks oferiran una gran varietat d'oferta gastronòmica amenitzada per actuacions musicals al Parc del Riu. L'any passat va tindre molt bon impacte, va ser un èxit rotund, moltíssima gent, moltíssima afluència. Bueno, esperem que aquest any se millore o almenys que s'iguale. Una de les novetats d'aquesta segona edició és la participació dels comerços municipals. Aquests exposaran els seus productes a través d'un mercat d'oportunitats que organitza la Federació de Comerç i Turisme. En principi, assegurats en tenim 5, però podem arribar a uns 10 o 12. El Happy Food Trucks Tour 2018 compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Deltebre i Estrella Damm. Es pot consultar la programació a la pàgina web del Consistori Municipal deltebre.cat.